Hola, hola! Benvinguts un dia més al meu canal, La Mar de Llibres, un canal on parlo sobre literatura en català. Bé, estic gravant des del mòbil perquè he perdut la bateria de la càmera, que no sé on està, i volia gravar aquest vídeo perquè si no, no ho faré mai. Anem a veure què tal. I bueno, ja sé que feia molt de temps que no gravava cap vídeo, que vaig a exàmens, ara tinc moltes idees de vídeos per gravar, i és el que faré. Gravaré molts vídeos, estic molt emocionada, tinc moltes ganes, moltes idees, però avui començarem un book tag perquè em va etiquetar el Jan de Trasdalibros fa moltíssim de temps i encara no l'havia fet i he dit It's the moment. També m'ha etiquetat un altre book tag sobre els clàssics, que també el faré més endavant. Després, un parell de cosetes abans de començar, perquè he de dir com moltes coses, perquè fa tant de temps que no penjo com vídeos que tinc com molta informació nova a dir. En primer lloc, normalment al final sempre faig com alguna petita reivindicació o parlo sobre algun cas antirepressiu, però avui m'agradaria fer al principi perquè al final dels vídeos arriba menys gent i el de lo d'ara és com bastant prou important, i és que el Marcel, que jo us en vaig parlar a un altre vídeo fa temps, que seguíssiu la seva pàgina d'Absolució, el Marcel Vivet l'han condemnat a 5 anys de presó per participar al Holy Festival amb unes proves que no demostren absolutament res. Es veu que és un muntatge policial perquè a més havien investigat un altre noi pels mateixos fets que l'acusen a ell. Vull dir que és com tot super fake i super... que no té res sentit, i des d'aquí demanem la seva absolució. Després, per una altra banda, sé que l'any passat vaig participar del Black History July. Aquest any crec que no podré només llegir llibres d'autors negres perquè fem el vermut literari, m'he de llegir un llibre per una recuperació a la uni i bueno, tinc un pla de lectura que ja us ho vaig dir, que vull llegir Terry Pratchett, vull llegir a Callegrin, i doncs no sé si podré participar-hi, però sí que tinc molt clar que vull llegir com a mínim un llibre de Nwigi Bationgo, potser no al juliol però sí aquest estiu, perquè és un autor que m'agrada molt, que he llegit un parell de llibres seus i la veritat és que m'encanta i tinc moltes ganes de llegir-ne més, així que segurament llegiré un llibre de Tiongo, així que recomaneu-me algun altre seu, perquè encara no sé quin escollir. I bueno, això seria tot i comencem amb el book tag. El book tag es diu els drets del lector, que són els drets que tenim nosaltres, i aquí seré una miqueta hater, perquè ja que sempre soc tan poc hater, doncs avui seré una miqueta hater. No us penseu que tampoc tant, Primer de tot tenim el dret a no llegir, és a dir, un llibre que hagis vist la pel·lícula i t'hagi agradat, però no t'hagis llegit el llibre. I la veritat és que jo he vist la pel·lícula de El retrat de Dorian Gray, no l'he llegit, tinc moltes ganes de llegir-lo, tothom em diu que és el típic llibre que a mi m'agradaria, en plan que és el típic perfil de llibre que a mi m'agrada, i el tinc superpendent, però bueno, és igual, no l'he llegit, però he vist la pel·lícula. També he de confessar que també vaig veure Orgull i Prejudici abans de llegir-lo, i m'agrada tant que vaig decidir llegir-lo perquè ens l'han posat al col·le. En plan, molt ben fet, molt bona estratègia al col·le. El segon dret és un llibre amb dret a saltar-te pàgines, i jo que ja en tinc dos, però com en aquest canal parlem de llibres en català, i aquest llibre del que m'he saltat milions de pàgines perquè un puto pal de llibre és en castellà, no el nombraré, però un altre llibre que fa relativament poc m'hagi llegit i m'hagi saltat algunes pàgines o paràgraf perquè era avorrit és Les desaventures del jove Werther, que com ja sabeu me'l vaig començar en català i vaig després passar una edició de càtedra perquè la traducció al català era del 1926 o una cosa així, terrible. A més, és un llibre que ja sabeu que he parlat molts cops de l'heroi romàntic, en plan, tio, supera too much, massa intens, en plan de, bueno, què t'estàs repetint? Vaig a saltar i, òbviament, també s'ha de dir que és perquè m'avaluaven d'aquest llibre. Vull dir, amb això, que m'avaluaven d'aquest llibre, amb això vull dir que l'havia de llegir ràpid, que havia de llegir molts llibres, xaval, llavors, pues, una miqueta de pal. No me n'avergonyi això. Tercer dret, el dret a no acabar un llibre. I aquí seré hater, explicaré coses. I és que un dia l'Edgar, que ha publicat la seva primera novel·la, Cortagel, no l'he llegit encara, i va ficar un tuit un dia que li intentaré posar per aquí, que deia alguna així com la gent no es mulla criticant llibres. Al Goodreads tothom valora molt bé els llibres. I és que hi ha una cosa, i és que a mi em fa zero pena abandonar els llibres. Per tant, tots els llibres que m'acabo m'acostumen a agradar perquè, si no m'agraden, els abandono. I jo abandono molt fàcil un llibre. A la mínima que hi hagi una primera persona fent veure que s'explica una història que no li han explicat, que no sé què, en plan de vaig explicar... com aquest típic narrador així repel·lent, no el suporto. Red flag. Hi ha molts llibres que em posen molt nerviosa, les maneres d'escriure. Un altres llibres són els de Stephen Zweig, els he abandonat quasi tots, menys el de Moments estel·lars de la humanitat, però aquest me'l vaig llegir com a primer de batxillerat. No m'agrada l'Stephen Zweig, em posa molt nerviosa com escriu, no sé per què, els he abandonat molts. També he abandonat el de Manel Baixauli, Ignot, que la Maria Escolà de Mentrimentres, que és un podcast molt guai, que també pengen vídeos
vídeos de YouTube sobre llibres i tal, em va dir que és un llibre que a qui li agrada molt, i a qui no li agrada no li agrada. A mi la veritat és que no em va agradar. Potser m'hagués agradat si me l'hagués acabat, però no li vaig voler donar una oportunitat perquè em va fer molt de pal. Altres llibres que m'han donat, el de Virginia Woolf, Les zones, too much difícil, ja més endavant, ja me'l llegiré. Tenia pensat alguns llibres així que he deixat, però ara no me'n recordo de més. Però n'he deixat molts. Aquest any n'he deixat molts al principi perquè realment... O sigui, no em costa res deixar-lo. Llavors, per què llegir un llibre que no t'agrada i la vida és molt curta, hi ha molts llibres per llegir i no estem aquí per perdre temps amb llibres dolents? Per tant, jo sempre valoro els llibres positivament perquè els que m'acabo són llibres que m'han agradat, perquè els que no m'agraden directament pa fora. Un dia faré un vídeo de llibres que no m'hagin agradat i em posaré super hater perquè... El dret a rellegir. Un llibre que hagi rellegit diverses vegades. Veus? És que m'hauria d'haver preparat aquest vídeo, però no me l'he preparat. I diré l'últim llibre que m'he rellegit i ha sigut Jane Eyre, amb les ametes de la vermut, amb el vermut literari, que per cert aquest estiu fem a saco de vermuts literaris, o sigui que... atenció, si teniu ganes de llegir, podeu sumar els vermuts. I m'he rellegit Jane Eyre, me'l vaig llegir per primer cop farà un parell d'anys, que quan vaig anar a Escòcia, perquè m'havia llegit Cims borrascosos, em va encantar, i vaig dir, com em vaig un mes a Escòcia, em llegiré Jane Eyre, i així el tinc per tot el viatge. Mentida, em va durar 2 dies, o sigui, vaig anar amb tren fins a Escòcia, de Barcelona a París, de París a Londres. A Londres ja me l'havia acabat, i ja m'havia comprat Agnes Grey i La lletra escarlata, que aquest tampoc me'l vaig acabar. Mireu, és que era tot més difícil per llegir-lo en anglès, però Agnes Grey sí que me'l vaig llegir en anglès. I ara me l'he llegit en català i estic molt contenta, m'ha agradat moltíssim la traducció en català i ja sabeu aquí que és Brontes Austen fan account, així que... Després, el dret a llegir qualsevol cosa, un llibre amb no molt bona reputació que hagis llegit. He llegit. Us vaig posar en context. Jo de petita llegia molt, vale? I les nenes del meu col·le no llegien res. De fet, un dia parlaré d'això, em feien cert bullying per llegir i no tenia amiga. I ho dic així rient, però en veritat vaig passar una infància en aquest sentit de merda. Però no passa res, ja ho hem superat, o això fem veure. Bueno, total, la cosa és que jo vivia a Canàries, vaig marxar de Canàries plorant, no tinc amigues, però em fa pena marxar d'allà, no sé què, no sé quantos, i al tercer d'ESO vaig tornar a visitar-les, i vaig quedar amb elles i em van dir, uah, Marta, t'has de llegir aquest llibre, ens està encantant, l'estem llegint totes, i les nenes populars, o sigui, la més popular, una que es deia Paloma, que era la màxima popular, se l'estava llegint, i jo vaig dir, ostres, tu, estan llegint un llibre, l'he de llegir. Bueno, potser haureu fet càlculs, segurament haureu fet càlculs, i efectivament em vaig llegir 50 ombres de Grey, 50 ombres més fosques, i al tercer ja no vaig poder més i el vaig abandonar. Però el primer em va agradar. Per què mentir-nos? O sigui, jo estava ja tope hormonada, amb no sé què, sexe, no sé què, uau, heavy, i em van agradar, què voleu que us digui? Vinga, ja està. Dit. El dret al boverismo, enfermitat de transmissió textual, un llibre que hagis comprat per pur plaer i encara no hagis llegit. A part que en tinc molts d'aquests, i quan en dic molts són moltíssims, jo em vaig comprar la col·lecció Austral Singular tota sencera. La tinc allà dalt, són en castellà. Tots. Un any em vaig gastar el sou d'un mes allà dalt, el sou d'un mes sencer per comprar-me la col·lecció Austral Singular, perquè era l'època que jo llegia en castellà. De fet, gràcies a aquesta col·lecció vaig descobrir les Bronte. I ho faig molt, això. No me n'avergonyeixo, m'agrada molt comprar llibres. O sigui, són 2 aficions totalment diferents. Una és comprar llibres, l'altra és llegir. Les dues van de la mà, però compro més llibres dels que llegeixo i això. Però una col·lecció sencera, o sigui, és que m'ha costat rotllo 500 pavos, O sigui, jo no sé en quin moment se'm va ocórrer fer això, però en aquell moment cobrava molta pasta, no gastava en res més i vaig dir, vinga, a tope. És que jo no ho tornaria a fer. Següent. El dret a llegir en qualsevol moment, el lloc més estrany o perillós que hagis llegit. I aquí el Jan va dir que ell llegia caminant i havia desenvolupat una habilitat especial per llegir caminant. Jo de petita la tenia més desenvolupada, ara menys, ara no llegeixo tant caminant, algun cop ho faig, però no de llencis. Però un lloc on jo llegia molt, que flipo que els profes no em renyessin, era a primer de batxillerat. O sigui, a primer de batxillerat llegia molt. Vam fer fins i tot un club de lectura al col·le que es deia Llibres, pastes i patxot, perquè hi havia un personatge que es deia Patxot i el nostre profe d'història estava obsessionat amb el patxot aquest i la seva història perquè estava al voltant del col·le i tal, i llavors vam dir-li així al club de lectura. I jo recordo una època molt maca en aquest sentit, fins i tot els nois popus de la classe, com els més matxotes, també llegien, i jo recordo estar a classe amb aquests 2 nois que es deien Lluís i Pau, que ningú entenia com podíem ser amics perquè érem tot el contrari, o sigui, jo estava en una època super revolucionària, no sé què, en plan de, no sé quantos, i ells eren bastant de...
I ara crec que han canviat i no són així, però eren bastant fatxilles. I ens sèiem els tres i llegíem així i ens portàvem bé en aquest sentit i jo recordo passar-me hores i hores de classe sense escoltar i llegint. I mai cap professor em va dir absolutament res per llegir a classe. Es van adonar segur, perquè, o sigui, era molt heavy. O sigui, és impossible que no te n'adonis que una persona es passa hores i hores llegint i estigui tan a dintre el llibre que està sentint emoció pel que està llegint. Però, bueno, suposo que els hauria sentat bé perquè treia bones notes i tampoc suspenia. I jo no entenc com no vaig decidir fer estudis literaris abans i pensar que volia fer arquitectura o alguna merda així. El dret a fullejar. Un llibre que fullegis constantment. Mira, de fet el tinc aquí i... és un llibre que em vaig haver de llegir per una assignatura que és el deure d'art amb la seva època de reproductibilitat tècnica de Walter Benjamin i la veritat no sé per què ara com des que el vaig llegir per una assignatura no paro d'haver-lo d'haver de recórrer ahir tota l'estona per altres assignatures, en plan tot em recorda aquest llibre i llavors com l'he citat com per 40 treballs i per 40 exàmens que jo crec que els professors deuen estar farts, o sigui, òbviament no perquè tenen 40.000 treballs a corregir, però només parlo d'aquest llibre perquè tot el que estem fent aquest semestre és com té relació amb aquest llibre i constantment el fullejo i no sé, molt curtet, molt bé, no sé, així una mica comunista però no del tot. El dret a llegir en veu alta, un llibre que t'agrada llegir en veu alta, vale? Aquí he convocat a les meves amigues que ho farem avui, que de fet marxem a passar el Sant Joan fora a llegir una Vila Florència en veu alta i farem una lectura en veu alta i agafarem com així un plan estètic, ens vestirem mones, en plan com un... com es diu ara? Com un pícnic, no sé què, i llegirem una Vila Florència en veu alta. Ah, m'encanta. La veritat, quina il·lusió. És que jo crec que s'ha de tornar a posar de moda llegir en veu alta de manera popular, perquè, o sigui, a mi m'agrada molt perquè la Byron, a vegades, crec que és de la Byron, fan lectures en veu alta, però fa com lectures en veu alta com d'autors com superexcel·lents i amb com personatges de la literatura catalana en plan interessants o com famosillos així com de 50 anys i tal. Jo crec que les noies joves hem de tornar a posar de moda llegir els nostres llibres en veu alta, o sigui, jo què sé, jo llegeixo les novel·les de Jane Austen i veig que parlen i estan llegint-se els uns als altres i jo vull això, jolín! Jo vull llegir en veu alta com a activitat, en plan estar amb les meves amigues fent un cafè i llegir uns paràgrafs, així perquè sí. O sigui, espavilem. Fem-ho de manera popular, desorganitzada, sense que hi hagi cap institució pel mig, ni ningú que ho organitzi. Fem-ho nosaltres, sense ningú interessant que sàpiga llegir en veu alta. Fem-ho nosaltres, atrevim-nos, perquè en tinc moltes ganes, noies. I per últim, el dret a callar-nos i un llibre que no sàpigues ni vulguis explicar per què tarda tant. I aquí vaig a pensar, perquè no tinc ni idea. Mira, si el tenia pensat, us ho juro. Us ho juro que el tenia pensat. No sé, ara no em ve cap al cap. Si em ve en algun moment al cap la Marta de l'edició us ho dirà, però ara és que el tenia guardat. Veus, això em passa per no apuntar-me les coses. No, la Marta de l'edició no ha aconseguit pensar-hi. No passa res, no completarem el book tag. Bueno, això és tot. La Marta de l'edició també vol recordar una altra cosa. Nomino els Book Hunters perquè crec que no tenen cap book tag al seu canal. Heu vist? És que m'he intentat flylinear-me la ment. Vull etiquetar els Book Hunters perquè facin aquest book tag perquè més són dos i així tindrà més gràcia. I m'encanta quan un book tag entra dintre de BookTube català perquè és com el meme que té l'Spiderman de tots senyalant-se a ells. En plan, bueno, que en un parell de minuts tot BookTube català l'haurà fet perquè són poquets. Però bueno, vull nominar els Book Hunters i això. Espero que us hagi agradat. Espero penjar molts més vídeos ara. Estic molt contenta que per fi sigui estiu. La veritat és que ha sigut un any molt guai a la uni. He après moltíssimes coses. Em fa ràbia que no hagi sigut presencial, però aquest segon semestre m'ha flipat. O sigui, molt millor que el primer. I no sé, estic molt contenta, amb molta energia i moltes ganes de fer moltes coses. I no sé, això és tot. Us podeu ser amb els vermuts literaris i aquestes coses. I ens veiem en breus. Adeu!